Bona gent, avui us portem ni més que l'unboxing de les edicions col·leccionistes de Japó i d'Europa del World Championships de NES Edition de Nintendo. Així que, si us sembla bé, començarem per l'europea. Com veieu, el paquet de l'europea és una mica més petit i no porta el segell addicional, és com un... després us ho ensenyaré, és decoratiu. A mi és que m'encanta això. Perquè el més important és això d'aquí. No ho podria veure. Oh, és preciós. Intenta emular el cartutx original. Veieu? Espectacular, és guapíssim. M'agradaria que li haguessin fotut una targeta, tot i que fos per dissimular una micona, però és guapíssim, com podeu veure. Just això és el que volia, això serà per decorar, òbviament, i el trauré, i sí, sí. Així que, espectacular, m'encanta. El deixem per aquí. I anem a veure. Aquí tenim el joc, òbviament. D'aquest s'obriré el japonès, perquè honestament serà el mateix, així que després ja l'obro, però com el vull per jugar ara mateix, després obriré el japonès, perquè total hauria de ser el mateix. Si no, aquí tenim més mandanga de la bona, que és això, txan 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 txan, unes postaletes espectacularment espectaculars. Fa molta il·lusió, perquè jo de petit veia el campionat de Nintendo internacional i flipava, perquè clar, jo no podia competir. Em vaig viciar moltíssim el Super Mario per batre el meu rècord, amb la il·lusió de que en algun moment em cridessin. I tatxan tatxan, quanta cosa. Aquí ja no hi ha res més, com veieu hi ha una base per sostindre el cartutx. Amic! Clar! Oh, que tonto que sóc! Que bufam de p*** mare! Clar! Amigo! Ostres! Doncs quan ho vaig veure, no vaig veure el tema de la base. És genial, això. Perfecte, doncs la base per fotre el cartutx. Uau, m'encanta! Estic superil·lusionat ara mateix. Després ho posaré immediatament per decorar, si ho tinc claríssim. Els pins condecoratius. Uah, són guapíssims. Són espectaculars. M'encanten. Uau. Quina passada, tu. Uah, estic flipant. I aquesta és l'europea, que és la més retalladeta. I aquí ve el plat fort. I aquí sí que obrirem cartutx i de més, perquè té més sentit. És que clar, duplicitat tampoc cal, crec jo. Doncs aquí teniu... Aquesta és més espectacular, honestament. Bastant més espectacular, de fet. I porta el que us deia, el detallet de la decoració aquesta, de la base, per muntar, és un detallet. Està molt bé que vingui d'extra, però és que l'extra d'aquesta és bastant millor. Això ja ho deixaria muntat directament. Aquí ho tenim. Molt xulo. Ja amb això és xulo, però és que el que ve dins és bastant més espectacular que l'europea. Tenim, per una banda, ja veieu que ja l'estoig canvia, com ve, i aquí les targetes que venen, és que, clar, és un altre nivell. A mi em sembla que estan més currades, personalment. Ja veieu que... Sembla bastant més espectacular l'edició japonesa. Les coses com són. Però perquè veieu com va.
portada, espectacular. Ups, acabé amb codi sorpresa. Després caldrà editar això, eh? Però bueno. I la subscripció de Nintendo Switch Online. Ah, bé, només és per la subscripció, això em dona igual. I aquí ho teniu. És molt xulo l'interior, m'agrada moltíssim. I va, vinga, anem a obrir per si de cas. Fossin diferents, no ho crec, però anem a obrir l'altre, sí. Només per si de cas. Serà millor. Horrible això de l'USK, com sempre. És un malson, sempre. Però, el que veieu... Vale, doncs no, és el mateix. Ja ho feia bé abans dient que no l'obríssim per duplicitat, però no passa res. I ara anem al plat gros. Buah! Buah! És que són guapíssims. Quina passada, tu. Mireu, mireu quina passada. Nanos. És que, jolín, com canvia, Déu meu. I els pins venen amb una capseta més curiosa. Sí, sí. O sigui... Uau. Com mola. És un altre nivell, això. I això és el que... Uah, com mola. Ostres. El que passa és que no seran molt pràctics, eh? També us ho dic, però... Uau. El tacte. És molt Famicom. M'encanta. Hòstia, són xulíssims. Clar. Uah, quina passada, tu. Uah, són molt guapos, molt, molt guapos. Clar, i aquí et venen recomanacions en plan, sí, els pots col·locar, però suposo que dirà que, bueno, té una posició concreta i que vagis amb cura, òbviament, per raons òbvies, perquè és més ortopèdic que un Joy-Con normal. Però, bueno, com podeu veure, les dues edicions són bastant espectaculars, però la japonesa és bastant millor, al meu parer. Aquí teniu els pins, per fer un resum. Els dos Joy-Cons, espectaculars. La visió, el propi joc, el detallet que ve a part, l'estand aquest. Les postals que em semblen bastant millors que la versió d'Europa. L'europea. Que ve el cartus daurat i això és preciós, o sigui, m'encanta, és espectacular. I a sobre, clar, quan he vist l'estany, això és que clar, ho col·locaré ara immediatament. Les postals, que les heu vist abans també. O sigui, allò eren els pins, perdó, les postals. Que, és que les altres estan més currades. La veritat, al meu parer. Aquestes m'agraden, però el nivell és diferent. Simplement. I el joc. I res, aquest desordre us deixo per avui. Espero que hagueu gaudit d'aquest unboxing i que, bueno, si no teniu l'edició i podeu aconseguir-la, ja veieu el que hi ha. Per mi era un duplicat comprar. Així que, bé, que vagi molt bé. Apa, adeu!